Bon dia a tothom. Ponem una mica justos de temps i per temes d'agenda hem de disculpar amb en Ramon Tem i a la Sònia Loewe. Hem cregut convenient juntar una mica el debat en el que seria la taula rodona en relació a arqueologia i rehabilitació. Entenem que fins ara hem parlat d'evolució històrica, d'història, s'està debatent ja el tema de l'adequació i condicionament de les masies. De la mateixa manera que al llarg d'aquestes sessions hem vist que la millor manera de preservar el patrimoni i de preservar la integritat territorial tant de la masia com a edifici com de la masia com a territori és l'ús, entenem que per tindre ús les coses tenen que estar condicionades i aquest condicionament comporta donar solvència a unes necessitats. Entre aquestes necessitats, com tots molt bé sabeu, hi ha la rehabilitació de les masies i també cal tindre present un altre factor que són els estudis històrics, entenent aquests com un factor que porta dades al coneixement i a la recerca. Però en tot, una mica el plantejament d'aquesta taula rodona estava centrat més en aquest espai de confluència, en aquest espai on s'ha d'interrelacionar la rehabilitació amb la recerca històrica. És per això que cal actuar. I la millor manera d'actuar, com en molts camps, és la prevenció, és la projecció i és la planificació. I en aquest sentit entenem que l'arqueologia és un factor que existeix, t'interessi més o no t'interessi tant, però existeix i per això cal tindre en compte. És per això que es va considerar pertinent tirar endavant aquesta taula rodona i comptar amb la presència de tècnics, de les administracions pertinents i entre les persones que s'ha convidat està José Luis Vives Conde, president fundador de Monumenta. Per tal de posar una mica en debat i comptar com afrontar aquesta interacció de la rehabilitació, l'ús i la recerca arqueològica, hem considerat pertinent debatre ara aquí uns moments en relació a això. Cedim la paraula a José Luis Vives. T'has presentat tu. Ell és arqueòleg. Un segon, és que ell no ha dit qui és. És arqueòleg de l'Associació d'Arqueòlegs de Catalunya i ell treballa com a arqueòleg. I per això parla amb coneixement de... Ja està. Molt bé, començo jo, no? Bueno, bon dia a tothom. Abans de tot, felicitar l'ICEA i l'Institut d'Estudis per la magnífica idea i iniciativa de tractar el tema de les masies. És una assignatura que estava pendent, hi ha hagut actuacions puntuals durant molts anys, però tractar-lo d'una manera tan intensa i tan completa, jo crec que no, que és la primera vegada, o sigui, amb la qual estic molt il·lusionat. També vull felicitar la senyora Assumpta Serra, que ha estat l'ànima de l'organització de tot això, i agrair molt la invitació a participar en aquesta taula rodona. M'acabo de presentar. Soc Josep Lluís Vives, enginyer industrial, que a més d'exercir la meva professió he estat tota la vida vinculat al món de les masies. Soc d'una quinta que m'ha permès viure al camp dels anys 40 i 50, que vivia en la línia antiga de Segamà, les Garberes, la Beguda, el Triador, el Paller, la Viram, que les dones venien al mercat, l'inici de ramaderia intensiva i després, a continuació, l'enorme esforç de transformació i modernització del camp. Els primers contactes a les obres que jo recordo, encara hi havia la bassa de calç i es feia el morter amb la sorra del riu proper garbellada a la mateixa obra. Això ens indica els enormes canvis que hem viscut en aquesta sèrie d'anys. Al tenir la meva família responsabilitat d'algun mas, vaig conèixer la problemàtica de l'adaptació a les noves formes de vida, la restauració de les teulades, la construcció d'edificis auxiliars necessaris a les noves formes de treball, les quadres, les cabanes, els pallers, els silos, tota una sèrie de coses que es van incorporant en aquest entorn que diem que s'ha de protegir dels masos, no? Que és importantíssim i que no es pot entendre el mas sense el seu entorn, però bueno, en aquells moments la qüestió era construir al màxim el més acostat possible als masos i moltes vegades s'ha destruït un mas que té un valor tremendo, s'ha destruït per les construccions annexes que ens ha fet al costat sense tenir en compte
el valor aquest, que és un valor que val la pena, molt la pena conservar. Inclús d'una manera egoista val més un mas que hagi cuidat tot això que no un que s'hagi deixat portar per només la cosa de tipus pràctic de que el negoci vagi endavant, que per altra banda també és molt necessari. Als anys 60 i 70 vaig col·laborar als Amics de les Masies, que era una secció d'Amics dels Museus que havia muntat de cara, que va ser potser el primer moviment que va començar a parlar de la importància de les Masies. És un grup que vaig arribar a presidir del 76 al 82. La importància de la tasca que va fer Amics de les Masies va ser aquesta, de donar a conèixer i començar a parlar del tema de les Masies. Després, un grup de benemèrits en els quals vull recordar l'Isidre Martínez i en Ramon Pinyol van fer com una catalogació de tot el que es volia conservar a Barcelona, tant una cosa exhaustiva, sortien del treball a les 6 de la tarda i de 6 a 9 caminaven per tots els carrers i voltants de Barcelona detectant coses, i van fer un llistat que va ser molt important i que va ser, en el fons, el que va servir per l'origen del catàleg municipal, però després això ho van lliurar a l'Ajuntament i l'Ajuntament ho va prendre com la base d'això que va conservar. De la seva tasca també s'ha de destacar que dels 32 masos que encara queden dintre del terme municipal de Barcelona, que sembla mentira però encara queden 32, potser una bona part, no sé si una tercera part o així, va ser salvat per aquest grup inquiet. Pues vam salvar, pues, per exemple, el conjunt de Santa Eulàlia Vilapiscina, que s'havia fet un plano que no era ajustat a la realitat. L'Ajuntament estava a punt d'aprovar un mercat que si es feia, arrasava com el conjunt de l'església de Santa Eulàlia Vilapiscina i la casa Can Bastem, penso que es diu, que hi ha al costat, que és molt important i és una de les coses que donen força a tota la zona que hi ha del Passeig Maragall. Després també van ajudar a fer decidir el Barça a la famosa Masia, que després tant no m'ha agafat. Pues en aquell moment no ho venien clars per les gestions de tots els membres del grupet aquest i d'anar a parlar amb el president del Barça i tal, pues els van decidir a restaurar la Masia, que després s'ha fet mundialment famosa, si més no com nom. També vam salvar la que ara són les oficines d'USA al costat del Princesa Sofia, que és la Masia de la Torre, que té una base que conserva un tros d'una torre romànica. És una masia interessantíssima perquè té una estructura de magatzem, perquè estava en el camí de sortida de Barcelona i tal. Però bueno, aquella es va, si us fixeu, la part de darrere és nova perquè ja estava enderrocada, o sigui que aquella es va salvar pels pèls, bueno, etcètera. I això també ens va servir per conèixer una gran part dels masos de la Catalunya, principalment de la Catalunya Vella, per fer excursions per totes les comarques, per conèixer i difondre i conèixer els masos que molts continuen funcionant. Dintre més dels castells es va constituir un grup de propietaris que el 1992 van fer l'Associació dels Castells i Edificis Catalogats de Catalunya, que es presenta amb el nom comercial de Monumenta, que he presidit fins al 2013. La Victòria Bassa, l'arquitecta de l'associació, va fer ahir una àmplia exposició de les característiques. Per tant, jo només vull recordar que sense afany de lucre treballa per ajudar a fer viable els seus responsables la conservació i el pas a les següents generacions dels edificis masies, que en molts casos, amb centenars d'anys, han atravessat circumstàncies molt diverses, algunes molt positives, com aquestes èpoques de riquesa que s'han explicat abans, la gran florida dels masos remensa, quan es van alliberar els pagesos amb la sentència de Guadalupe, després altres dels moments en què l'economia catalana ha anat endavant, des del segle XVI, el XVIII i el XIX, també alguns masos també es van recuperar, gràcies també a la industrialització. El coneixement
el coneixement de la història ens ha de fer optimistes per afrontar amb èxit tots els nous reptes. També, o sigui, amb això vull dir que si els masos s'han passat de les famílies els han mantenint amb molt sacrifici, amb molt esperit i tal durant tants segles, doncs ara també entre tots sabrem també sabrem conservar i llegar-los al futur. Hi ha molts problemes i molts han caigut, sí, però també hem de ser optimistes que molts han aguantat i que molts encara estan al peu del canó, com ens han explicat ara mateix el grup de Torroella, no? Bueno, després també vull dir que som l'única associació d'àmbit no estatal que forma part de la European Union of Historic Houses, que agrupa associacions de 20 països i més de 20.000 cases. Això ens ha permès conèixer moltes cases, la seva problemàtica i les seves solucions, i també està en contacte amb les associacions equivalents que en l'estranger. Això pues, és una cosa que estem bastant orgullosos, perquè ser de totes aquestes associacions l'única que no és estatal, pues, podeu pensar que va tenir les seves dificultats, sobretot quan es va constituir l'estatal. Bueno, en quant al tema de restauració... Sí, aquest és el tema que ens interessa. Sí, no, clar. Bueno, no, però... No, però és que jo he volgut, m'he estès una mica, però també he volgut transmetre el per què estic aquí. No, que està molt bé, eh? Bueno, en quant al tema... En quant al tema de restauració, he treballat en molts diferents masos de moltes comarques i categories de fa molts anys, amb criteris molt respectuosos, amb el projecte inicial. Sempre he pensat molt amb el que el va crear. Hem vist quan ens has explicat els moratòs que inclús van haver projectes de mestres d'obres, o sigui que hi havia masos que també tenien el seu projecte inicial. O sigui, altres no, altres són un creixement d'un romànic que s'han afegint cossos i tal, però que també tenen un interès enorme i que també els arqueòlegs crec que ens estan ajudant molt a identificar el que és un cantó, el que és un altre i tal, o ens poden ajudar, no sé. Bueno, respecte al projecte inicial, respectuosos en el projecte inicial i amb les, també hem estat respectuosos amb les reformes dignes que s'han incorporat amb els anys, perquè crec que és molt important no tornar als orígens sempre i que donen continuïtat històrica i artística en molts casos. L'adaptació a les noves necessitats i els nous usos sense fer intervencions irreversibles respecte també a les tècniques constructives. O sigui, jo ho considero bàsic, que es poden fer moltes reformes, moltes coses, però s'ha de procurar que no siguin irreversibles tot el que aportem ara, perquè les tècniques constructives d'ara també són molt diferents. Tals. Conservar els forjats de fusta, voltes catalanes, cura amb les obertures i el seu tancament, salvaguardant-lo dintre del possible. Després treballem en la normativa per adequar els edificis antics. Tota aquesta problemàtica que hem parlat abans, que d'això, amb això hem col·laborat molt amb el doctor arquitecte José Luis González, que ha estudiat l'adaptació del codi tècnic que està pensat per a edificis nous als problemes que ens trobem, els que volem restaurar. Ara d'una sèrie de conceptes, considero que no hi ha solucions vàlides úniques. O sigui, cada edifici és un cas molt diferent, és un cas concret i que bueno, mereix el seu estudi puntual. He estat molt, molt d'acord amb això que han dit, que el restaurador ha de prendre la feina d'aixecar i el plano, perquè és quan l'edifici parla. Amb això he estat molt d'acord amb el que ha dit el senyor Álvarez abans, perquè és l'única manera de poder prendre decisions després adequades. Valoro molt l'acabat de les façanes, amb la línia aquesta que ja vas néixer veient la bassa de calç, pues,
no sé, crec que les façanes estaven fetes per ser arrebossades i arrebossades amb morter de calç. En realitat, la pedra de paredar, que diuen els documents, era una pedra equivalent, molt més bonica, però equivalent a la totxana, que sempre, si no l'arrebosses, queda molt lleig. Doncs, pues anava per aquí. El que es volia deixar vist ja es feia de pedra picada. Bueno, en molts casos, i en molts casos vull remarcar que també són importantíssimes les solucions tècniques interiors, l'estructura, de com està pensada, de com estan pensades les parets portants, les divisions, etc, tot el sistema de voltes de bigam, bueno, tot això en moltes cases pot ser més important que les pròpies façanes i la visió artística d'aquestes. Bueno, les administracions també han posat molt bona voluntat i han regulat l'agricultura i la forest, i és un tema que no entraré però que està molt lligat, com hem vist, que el paisatge està molt lligat, molt lligat. I també ha entrat via l'urbanisme i els ajuntaments a regular les possibilitats de conservació, els usos, ampliació, restauració, reforma, etc. Abans ja s'ha dit que això de tan regulat pot arribar a ser un perill. Bueno, ja he esmentat abans el del pla general. Per exemple, els parcs també podrien ser una ajuda a la conservació de les masies. En altres països ho són més que aquí. Aquí, més aviat, totes les masies dels parcs estan abandonades, algunes reconvertides per d'això dels parcs, però potser, no sé, jo trobaria a faltar també aquí la col·laboració entre els responsables de tots aquests ens protectors o paraigües que han caigut sobre el territori, la col·laboració amb les entitats que agrupen els propietaris, com és la que ens ha explicat el senyor Serra, com serà la nostra i com són moltes altres que existeixen, perquè crec que tindríem d'anar més agermanats, i quan es presenten aquests equips en què estan totes les disciplines contemplades però que no es deixa una entrada a lo que pugui dir la propietat o els seus representants com a associació, em fa una mica de pena. Crec que tindríem d'avançar en aquest sentit. Hem vist reactuacions molt... Bueno, hem vist actuacions molt rígides i altres no tant, però bueno, la qüestió és que la cosa està viva. Aquí tornava a insistir en que no hi ha solució única, bueno, i tornava a insistir del que el paper de l'administració tindríem que ser molt proper i dialogant sobre les diferents alternatives que en cada cas, o sigui, cercant i ajudant a trobar solucions viables i no, de vegades, volgueu una aplicació rigorosa d'una normativa que està molt, molt enquadrada. Fomentar uns criteris de restauració. Bueno, etcètera, etcètera. Amb això us podria explicar moltes coses, però potser tindré parar, no? El que passa és que jo, que soc arqueòloga, li volia reivindicar, però ell ja ha dit que estava d'acord. Jo volia reivindicar que els propietaris tinguessin consciència que quan vulguin restaurar, sí, han de pensar en excavar. I vostè ja ho ha dit, vull dir, llavors... No, jo la primera vegada... Ah, que... Jo m'ha semblat que ha dit que estava bé que tinguéssim relació amb els arqueòlegs. Jo la primera vegada... Sí? Sí, bueno, sí, això sí. És un camí molt llarg, com acabar, és un camí molt llarg, però cal encetar-lo. I aquestes jornades podrien ser un punt de partida d'una nova forma de treballar molt més propera, no sé, d'inflexió. Tindria de ser un punt d'inflexió per anar endavant. Molt bé, moltes gràcies. Bé, jo només dic que jo com a arqueòloga m'he trobat problemes, sí, amb els propietaris a l'hora de fer una rehabilitació. No, dic sí. Això i ja comencem el debat. Sí. Jo aprofitaria el temps que ens queda perquè parli la sala, que crec que és el més interessant, sí, sí, perquè nosaltres cadascú ha tingut, sí, sí, el seu moment. Si en cas aquí hi ha dues paraules demanades, si podeu acostar un micro. Sí, molt bé. Sap greu, anem justos de temps ja que comença el debat, bueno, perquè clar, de totes aquestes trobades el més interessant
acostuma a ser el debat, perquè quan vols escoltar un ponent ja saps on tornar-lo a escoltar. Sap greu, però bueno, farem el que puguem. Tindrem, perdó. Primer de tot, m'ha agradat molt la teva exposició, José Luis, perquè has tocat dues coses importants i que es presten a fer una mica de debat o almenys està a favor de certes tesis que has fet. Per un costat, mira, m'ha encantat que en cap moment has utilitzat la paraula rehabilitació. Perquè això és un concepte tan erroni i tan bèstia que crec que s'ha d'esborrar del mapa. I aquí hi ha dues sessions on s'utilitza la paraula rehabilitació. Què diem quan és rehabilitació? Tu l'has utilitzat perfectament. Has dit restauració, has dit reforma, has dit reparació, has dit ampliació, però en cap moment rehabilitació. Perquè la paraula rehabilitació és el que comporta la part més negativa de l'ús d'una masia, que és la masia del Barça, rebentar-les per dins, que és fer una altra cosa molt diferent a el que és constructivament amb la distribució funcional original, amb una sèrie de coses que no tenen res a veure. És el que jo l'altre dia, pel que em va escoltar, deia que era la creació de la casita en Canadà, amb tota una invenció de sistemes constructius, de proteccions, de mesures de seguretat, etc. O sigui que et felicito i gràcies, jo faria això de la rehabilitació i ho tacharia. Per altra banda, reivindiques la figura de l'arqueòleg, que està molt bé, però sempre quan l'arqueòleg faci en aquestes cases que no són rònegues, que no són ruïna, etc., facin, per exemple, el que feia la Mariagua Cortés, que és mirar i apuntar. Això també ho podem fer altres, com són historiadors de l'art, etc. Ara, l'arqueòleg, excavant, i vull que això quedi ben puntualitzat, perquè si no als propietaris de masia se'ls posa la pell de gallina de veure que li rebentaran el terra a les parets i li deixaran la pedra que no ha de ser vista. Gràcies a aquella intervenció d'arqueòlegs que s'han unit a la filosofia aquesta dels aparelladors i per això també parlen de rehabilitació, perquè rehabiliten el que està inhabilitat. Això s'hauria de parlar en propietat. Rehabilitació és quan hi ha algo que està inhabilitat. Sí, no. Però les masies constructivament en general no estan inhabilitades. Acabo amb això. Si són edificis que ja estan en ruïnes i que queden dos trossos de paret i s'han de fer excavacions i demés, em sembla molt bé. L'altra cosa, l'anar repicant per veure què i després deixar-lo repicat i amb paviments i amb forjats de formigó i demés, això bueno, potser sí que sigui rehabilitació unit a l'arqueologia. Que quedin molt clar aquests conceptes pel tipus de públic que hi ha aquí, que tenen por a que li rebentin les coses. Gràcies. Sí, sí, estic totalment d'acord. No, però, no, bueno, és que com s'ha dirigit una mica a mi la Raquel, bueno, primer moltes gràcies per tot el que has dit, però estic molt d'acord, la rehabilitació és una paraula per aigües que serveix per fer el que el doni la gana. És així de clar. I rehabilitació, en el fons, s'utilitza molt per les reformes, per canvi d'ús o l'adaptació. Bueno, doncs això abans sempre s'ha dit reformes i no es pot deixar de reformar. Jo crec que la nostra generació i les que vindran també han de deixar la seva impronta, sempre amb molta cura, perquè les tècniques d'avui dia i les coses molt modernes de vegades poden treure una cosa que no he parlat, que és l'esperit d'un edifici. L'esperit d'edifici és intangible, però hi és. I llavors, de vegades, algunes intervencions actuals canvien l'esperit. Que també està bé si es fa de manera conscient. I dir, bueno, aquesta li donarem una impremta moderna. Pues, bueno, vale, si tothom ho decideix i tothom està d'acord, pues ja està. Però a mi m'agrada més buscar l'esperit d'aquella gent que va habitar quan les va construir, dels que van generar aquesta masia, incluïda el mestre d'obres que va intervindre en aquell moment. Bueno. Una altra anècdota que volia explicar, res més. La primera vegada que va intervindre un arqueòleg en una obra que portava jo, em vaig posar a tremolar, però ho va fomentar la propietat, que va ser en el convent de Peralada. Bueno,
Va ser una intervenció meravellosa i els arqueòlegs, jo vaig quedar encantat, els arqueòlegs van complir amb els terminis i van descobrir un tros de muralla ibèrica que tampoc està pas malament. Bueno, res més. Allò, en el mas Monson, en el mas que jo vaig excavar, es va descobrir que aquell mas que ara està per bé havia funcionat al segle X. I l'hem deixat allà descobert el trosset i al final els propietaris, quan van ser conscients, pues ara ho ensenyen molt orgullosos de que el seu mas té un origen al segle X. I no van fer ni cap destrossa. Massa molt greu que deunis aquesta imatge dels arqueòlegs, perquè evidentment no pot ser això. Ara poder començarem un debat, veig que aquí ens estem aixecant mans, no, però... No, escolta. Home, ja ho saps, que es feia una mica. Sent? Sí. Bon dia, soc Albert Pla. Jo el que volia entrar en aquest... No és un debat, perquè el tema aquest per mi m'apassiona, perquè el primer cop que fas la bugada poses mitjons, samarretes, calçotets, llençols i a vegades fins fins i tot l'adredor. Llavors jo crec que ho hem posat tot a la rentadora, procurem no perdre cap peça, que sempre se'n perd alguna a la bugada, i llavors crec que van sortint àrees d'especialització, però n'hi ha una que m'amoïna molt. El remendo, el que els sap fer millor és el paleta del poble, deixeu-vos dir històries. Vull dir, jo dic que ara encara sí, perquè parlo des d'un monestir fins a masies, fins a casa de cos i fins a treballar en els pobles, primer punt, per tot Catalunya. Llavors n'hi ha un altre que és que a mi em rejuveneix venir a aquests llocs perquè em recorda quan treballava amb el Tous i Fargues que feien fatxades de plàstic, a Passeig de Gràcia i tot això, que hi havia una polèmica entre l'arquitecte i l'enginyer. Ara hi ha hagut l'aparició de l'arqueòleg. Jo és amb el primer que col·laboro i més a gust. He arribat amb 8 metres al paviment fenici travessant Roma, Grècia, Púnics i tots a Màlaga, davant de la catedral. I si no hagués sigut amb aquests senyors, no ens n'haguéssim sortit. Primer per conèixer, segon per detectar i tercer per catalogar. I per tant, en aquests moments, a Màlaga, arran d'aquests treballs, no meus, sinó de la gran arqueòloga catalana que va anar allà a fer la classe i l'especialització fenícia, i tot això funciona. El tema dels arqueòlegs, doncs, són uns més de la comèdia, igual que l'arquitecte, que hi ha molta gent. El problema no és l'arqueòleg, no és l'arquitecte, no és això. La interdisciplina pressuposa una cosa fonamental. Que hi ha un senyor que és amo d'una cosa, que vol fer una cosa, mantenir-la, seguir produint, canviar-la, substituir-la, vendre-la, que hi ha un projecte en element d'aquest senyor i que hi ha una colla de professionals que amb aquest senyor han de decidir si això tira endavant, en quin cost, de quina manera i tal. Si no hi ha projecte, tota la paperineta que faci qualsevol professional, que fins ara ens ha tocat els arquitectes com els reis del mambo, i així estem, i llavors tothom busca parcel·la en aquest camí. I aquest camí que defineix la història del nostre país o s'agafa des de l'utilització del territori, el respecte pel territori i el respecte per els edificis que conreuen el territori, i que fan productiva des de la Felícia, la pagesa aquesta que està en una vall allà amb quatre pageses i baixen a mercat els diumenges, fins que els que fan produccions amb camions com la meva família que estan a Vilanova de Meià i baixen camions de pataques que diuen i de porcs, menys quan se'ls hi moren, que dic, hòstia, sembla que té un funerari i només m'ho dieu quan se'ls moren, vale? Pues llavors tota la producció d'això està en funció d'una realitat i aquí no hi ha primacia, no hi ha ningú que mani. La història és una i han d'anar tots plegats. La tan anomenada interdisciplinarietat i tot això és el primer exercici per rehabilitar qualsevol cosa, perquè la mà d'obra jo encara crec que funciona bé en aquests llocs, primer punt. I ho puc dir perquè estem col·laborant amb formació de gent per restaurar la Toscana a la regió Limousin i a la Catalunya, i estem veient que hi ha joves que saben fer estucs acabats amb tres capes de mà a mà de cera d'api. O sigui que, per tant, això no hi patiu, que sempre hi serà. El fotut som els intel·lectuals que hem agafat un ofici, que ens hem de saber entrelligar. Perdoneu, eh? Hola. Jo em dic Lluís Alquer,
Bueno, després aquesta tarda estarem en un debat, però vull aprofitar aquest debat que ha sortit sobre la rehabilitació i sobre aquest tema i sobre els arqueòlegs, que qualsevol arquitecte que s'hagi interessat durant la seva vida professional en el món o hagi treballat en el món de la rehabilitació o de la restauració, que és igual, el concepte, sí que és veritat el que dius, però si t'equivoques no passa res. Perquè jo sóc un restaurador, no sóc un rehabilitador. Però on surt la paraula aquesta, perquè és la que surt a tot arreu. Ara, en quant als arqueòlegs, m'agradaria dir que jo sempre he cregut amb els arqueòlegs, a més jo he estudiat història i volia ser arqueòleg a més, i m'he dedicat a la investigació de l'arqueologia mitjaval de l'Empordà. Dic mitjaval perquè quasi totes les cases del pagès de l'Empordà tenen romànic, gòtic, barroc, il·lustració i segle XX. Per tant, he trobat a faltar sempre el paper de l'arqueòleg quan hem rehabilitat una casa, sobretot ja no per conèixer el més evident que un arquitecte, com heu dit els dos arquitectes que esteu ahí, que és fonamental que un arquitecte, si vol treballar en una rehabilitació o una restauració, perdona, o vol fer una casa nova en el territori, perquè és el mateix, el territori és una construcció antiga, no és una construcció actual, té que tenir un coneixement molt fehacient del que està fent. Per tant, l'arqueòleg jo el trobo a faltar, i més diré que el trobo a faltar de fa molts anys, que és una llàstima que l'administració no hagi entès mai res, perquè aquesta és la realitat, l'administració no ha entès mai res, no ha ajudat mai, més aviat ha posat pegues, que no hagin utilitzat els arqueòlegs, i s'ha fet malbé, almenys a l'Empordà, quantitat de patrimoni, però el gòtic, que era importantíssim, el gòtic català, és el renaixement català, o sigui, és importantíssim, i no s'ha... O sigui, s'han rehabilitat cents de cases sense que hi hagi hagut un mínim paper de l'arqueòleg que hagués sigut fonamental. En quant a la còmic de l'arqueòleg, que jo també estic d'acord, que em vaig trobar amb una obra una vegada, amb un arqueòleg jove, que feia la seva tesi estructural, em sembla, amb aquella feina, i vaig dir, escolta, noia, deixa'm algú perquè pugui ensenyar. Perquè si vas darrere el pal del primer barraca, no hi quedarà res. O sigui, anar passant capes, no? I anar eliminant la part, diguéssim, del tema. No? O sigui que, també després vull incidir en aquest tema, ja que m'han invitat, el tema de que realment és increïble que, per exemple, hi hagi el tòpic tan important com de que el color blanc no és un color del país, que el color blanc és andalús. O sigui, és increïble que te'n vagis a Pla d'Urgell, a qualsevol poble de l'Empordà, i no puguis revocar amb el sistema constructiu de tota la casa de pagès, que és un remolinat, un lliscat final amb cal. Aquesta és la preparació per la pintura de cal. I moltes vegades el deixaven així. Pues, només teniu que anar en els pobles, en els bars de molts pobles de l'Empordà, i veureu les fotos d'en Fernoli, no sé com se deia, que feia fotos en el segle XIX, final del XIX, que tot l'Empordà era blanc. Ara t'obliguen a pintar, a triar aquests colors, i tu tens que triar amb desgana el color, si encara fossin colors apagats, no? Si et foten uns colors allà que són el groc canari, el taronja, o sigui, és que és increïble. Jo crec que això, gràcies a Déu, s'ha fet aquest debat, i aquest debat hauria de trasladar-se a la llarga, jo no sé com, a l'administració perquè posin en dubte tots aquests criteris que no funcionen. Margarita? Bé, Margarita Genera, que ahir no em vaig identificar a la tarda, me'n vaig descuidar. Bé, em sorprèn perquè des de fa mig any ja no treballo a l'administració, però avui m'hi sento una mica, doncs, vaja, que m'identifico gairebé com a administració quan ja no ho soc. Vinc absolutament a títol personal, però com a ciutadana. Com a ciutadana, i em sap molt greu que els esforços i, la veritat, tasques ben fetes que s'han dut a terme en el país, de vegades estiguem ara aquí qüestionant. Penso que és una pèrdua de temps i d'esforç i d'energia i d'il·lusions, que de tot això és imprescindible que les conservem i les incrementem. M'identifico com, amb molt de goig i orgull, d'haver format part del primer equip d'arqueòlegs territorials que es va crear en el Servei d'Arqueologia de la Generalitat l'any 1981
Y voluntariamente me vaig anar a Tortosa porque me interesaba el río Ebre. L'any 79 había presentado la meva tesi doctoral sobre aquel territorio, la Ribera, el Priorat, la Terra Alta, part del Baix Ebre, y continuo treballant-hi. Era el primer cop que presentaba una cosa de la Garriga, gairebé. Bé, aleshores, penso que la multidisciplinarietat no l'hem de qüestionar, és que és natural. Els que ja investigàvem els anys 70 creiem que si fèiem prehistòria necessitàvem geòleg, necessitàvem palinòleg, necessitàvem el que dèiem antropòleg, tot. Tot l'equip, els dibuixants, els topògrafs, tots. Si treballes en romans o en altres èpoques, els arquitectes, o sigui, tot. O sigui, no s'ha de qüestionar. Ara bé, tot s'ha de fer amb moderació, amb seny i amb molt de rigor i honestedat. Aleshores, els treballs els hem de fer ràpid. Jo pensava, quan vaig ser arqueòloga territorial de Tarragona, que també ho vaig ser, que l'eficàcia i l'eficiència era la rapidesa de donar respostes ràpides i el més ajustades possibles, però sempre, sempre optimitzant resultats. No pot ser que les persones, els particulars, tinguin la sensació de rebre i de ser els que han de pagar. Jo penso que hem de trobar un equilibri. Estava pensant en si ja estic plena d'activitats, però de col·laborar, ajudar a que es puguin trobar vies sense cobrar-ho, vull dir, perquè puguem avançar i fer-ho ben fet, i sobretot ara, no ho enredem i aprofitem el que tenim. A mi la paraula rehabilitació, moltes gràcies, perquè jo l'havia utilitzat i també me n'he adonat, però és que per a mi era el conjunt de tasques que permetien tornar a l'estima, que això està tret d'algú que no recordo el nom, però jo ho trobava molt encertat, tornar a l'estima un monument o algun espai patrimonial. Era això, ordenar, restaurar, arranjar, etc. Bé, evidentment crec que hi ha d'haver arqueòlegs en tots aquests treballs, però com hi han de ser tots els altres professionals, però hi ha d'haver una gran coordinació i els treballs s'han de fer de la manera ajustada. No pot ser que una persona que hagi d'arreglar una teulada en un mas hagi de posar un arqueòleg perquè a més s'haurà de fer, o sigui, depèn del treball, o sigui, no es pot passar d'allà. I la veritat és que les persones que tenen un vecín també tenen uns avantatges i també han de tenir uns ajuts. O sigui que no tenir un vecín, jo diria, tenir la joia o el goig de tenir a casa doncs, un bé rellevant, un bé dels més importants que hi ha a Catalunya. Ara, sí que és veritat que sempre he cregut que en aquestes persones han de tenir una col·laboració i se'ls ha d'ajudar a fer doncs, tot el que hagi, els hi comporti el tenir-ho a casa. I em sembla que ara ja m'ho estic passant. O sigui, moltes gràcies i perdó si m'he passat d'hora. Anem justos, però donarem paraula a les persones que l'han demanat. Primer la del Fernando. Els que sí que demanarien és que siguéssim una mica breu perquè si no, no ens allargarem. De totes maneres, la taula de la tarda està una mica relacionada. Sí, hi ha una al Fernando, tu vas allí i després al José Luis. Només una cosa en relació a el que va dir l'Albert, l'Albert Pla. A veure, és veritat el tema de la interdisciplinarietat i bueno, aquest trio virtuós, però diguem aquí hem de comptar amb un quart que és justament l'administració, diguem, no? O sigui, ara preguntava qui li donava permís d'obra, diguem-ne, no? Em sembla que l'assumpte també li va preguntar si resultava fàcil o no. Aquest és un tema clau, sobretot perquè hem fet alguna vegada catàlegs o plans especials, no? Lo difícil que és la gestió posterior, no? És a dir, un treball fet amb molta seriositat, molt argumentat, finalment queda sobre la taula d'un ajuntament i és l'ajuntament el que ha d'exercir, s'ha de curar, i a vegades qui està a l'administració no té, en el cas d'un vecí evidentment passa per una altra via, no? Però a vegades l'Ajuntament és el primer límit, no? El primer que trobem, i a vegades sembla que l'administració no està ara
prou preparada, digamos, si es jubilan, digamos, no, los más antiguos, digamos, no sé si tenemos reserva, tenemos banquillo, digamos, para poder interpretar, ¿no? Aquests plans especials fets amb més qualitat que els d'abans, amb més seriositat, amb gent jove que ha estudiat molt, ¿no? I a vegades es troben que l'administració no està preparada per rebre, ¿no? Cert nivell d'informació i certes exigències. Per tant, clar, aquí sí que ens trobem amb un problema que és intern dels arquitectes, ¿no? Que és una mica els criteris que el col·legi té respecte de que qualsevol arquitecte pot fer un projecte sobre un edifici, sigui el que sigui, i aquest és un tema, si no hi ha una limitació, abans de tot les tindríem que posar nosaltres des del col·legi, mai s'ha fet això, no? O sigui, jo crec que ni tan sols s'ha discutit, o crec que no és tema de discussió, però crec que això és una complicació extra. Jo estic d'acord amb aquest triangle, no?, que deies tu, però tenim un quart angle, diguem que és l'administració, no? Siempre con los intereses de quien tiene un problema, que es el propietario, para reformar, para remendar y lo que sea. Y lo otro es cumplir, que la administración cumpla o no, yo no me meto en esto, porque creo que un trabajo bien hecho, en mi caso, me atrevería a decir que por los colaboradores, no de mi equipo, de mi despacho, sino que nos hemos sabido hacer la trenza de trabajo, nos hemos salido adelante perfectamente. Porque cuando a la administración le explicas de verdad el tema, cuando yo llegué a Málaga y dije que íbamos a hacer 3 sótanos, me dijeron que ya llegaban los godos delante de la catedral. Digo, oiga, estamos en un solar que tiene una licencia de 5 sótanos de parking frente a la catedral. Yo me voy a quedar en el tercero porque estudios arqueológicos me certifican que la base fenicia, la toba de cerámica fenicia de la habitación que me dijo la arqueóloga que eran de las niñas, porque había un agujero con unos palos que jugaban a la rueca, no sé qué, pues aquella estaba 7 metros. Me respetaron, colaboramos con los del PP del Ayuntamiento, con los del PSOE de la Junta, y se salió adelante el tema. O sea, yo creo que si tú llevas el trabajo organizado, pam, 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 si la administración te sale rana, te puede salir rana el arquitecto, el geólogo, el arqueólogo o la secretaria que pica máquina, cualquiera. Pero yo no entro en crisis con la administración en esto, porque, por ejemplo, una de las diapositivas que he pasado esta mañana es un municipio que es el segundo en extensión de Gerona, con 125 masías en activo, en autoproducción de corcho, de madera, de leña, y no se quejan de nada. Y lo gerenta la administración. Perdona, que es que no acabarem y hay bien tú que... No, no, ya hay bien tú que... Ser breu, d'un minut, eh? Hi ha 2 paraules al fons. És que hi pleguem perquè és que hi ha temes que es poden parar a la tarda. Sí, clar. I tornem, sí, a la tarda. Gràcies. Jo volia fer dos apunts i molt breus. Un concret en referència al que ha dit el senyor Joan Serra quan ha dit del sòl no urbanitzable. Jo crec que aquest concepte de sòl no urbanitzable l'hauríem de revisar conceptualment perquè crec que a Catalunya... Ja s'està fent, eh? No, no, em refereixo des d'un punt de vista urbanístic. Sí, s'està fent, amb la llei ja s'està canviant el concepte. Bueno, jo diria que si llegim una mica atentament la llei d'urbanisme, diria que el sòl no urbanitzable continua sent un sòl tractat amb por, des de la por i des d'una excessiva prevenció. I per un altre punt, i per una altra part, algunes de les masies que avui jo he ensenyat aquí poden trobar a altres llocs i que gaudeixen d'un gran prestigi, van partir d'una transformació radical, sense por, altra vegada. Que la por no ens atenalli, perquè sense por no farem, amb por no podem transformar-nos en positiu.
Gràcies. Bon dia, jo sóc l'Elisenda Rosàs, he estudiat restauració de patrimoni, acabo d'aterrar en aquest univers i volia dir que el que deia la Raquel Lacuesta de la rehabilitació, crec que sí que és molt important definir què és cada paraula i per què estem utilitzant paraules que ens sobten i que creen una mica doncs, de discussió. No? I crec que el problema és que no està en la paraula rehabilitació, sinó en la paraula restauració, que és una paraula que potser no acabem de definir, i ho deia el José Luis Vives, que deia que hem de trobar uns criteris de restauració i potser és una tasca, no ho sé, em plantejo, important, no? Perquè veiem què passa al convent de Santa Mònica o el que passa al CCCB i diem això és restauració, no, busquem-li una altra paraula, no? Llavors tenim aquestes confusions. Crec que potser com a país estaria bé que definíssim què és restauració i quins criteris de restauració volem que primin a casa nostra. I volia dir això. Bé, em sap greu, però és que aquest tema el tractarem a la tarda i ja portem molt de retard per anar a dinar. Vull dir, si el tema és aquest, el deixem córrer i anem a la tarda. És que no acabarem mai, perquè tota l'estona us sentiu al·ludits i ara què... Jo, per acabar, volia comentar una cosa. Els arqueòlegs... Igual que les altres disciplines, estem al segle XXI, no només treballant de manera interdisciplinar, sinó que treballem en projectes. És a dir, allò de la troballa fortuita, l'últim va ser el Born. És a dir, nosaltres no fem res que la propietat, que és qui paga, ens ho digui. I hores d'ara, per sort o per desgràcia, podem acostar-nos una mica a l'avaluació final econòmica de la nostra activitat abans de fer res. Per això he comentat jo a la presentació que l'important són els projectes i la prevenció. I per això nosaltres estem defensant sempre l'arqueologia preventiva, perquè l'arqueologia un dia o altre s'acabarà, tant la que afecta el subsol com l'aplicació del mètode amb els elements edificats. Vull dir que estem tots una mica pensant el mateix, una cosa és parlar-ne i un altre dels interlocutors és l'administració, la propietat i tots els que...